dia, benvinguts a Cala Nuri. Us vull comentar que aquest any celebrem el 50 aniversari amb, bueno, amb una data que és important per nosaltres celebrar-ho amb els nostres clients. La nostra filosofia és la del producte, la de qualitat que té el mateix, el tracte amb el client i el intentar donar aquest servei com si estiguéssiu a casa. Aquesta és la filosofia que ens va impregnar la mare, la Nuri, que és la nostra assessora en aquest cas, i tant el restaurant de la platja com el terra de Cala Nuri, que està considerat sent, doncs intentant donar aquesta filosofia. Són plats, la nostra especialitat és l'arròs, l'arròs Cala Nuri, en el qual doncs, intentem que la gent doncs, trobi un gust important a platja, a mar i muntanya. Una altra de les especialitats és el peix de llotja, que portem directament de la barca del pescador, i també intentem donar-li un toc a la cuina doncs, de modernitat, intentar adaptar-nos als temps que estan corrent. L'altre és tindre un servei doncs, del personal que sigui coherent amb el tracte com si estiguéssiu a casa. I res més, només agrair la confiança de tots els nostres clients, donar-los les gràcies i esperar estar doncs, 50 anys més com a mínim al servei de, sobretot de Barcelona i de tots els nostres clients. Moltes gràcies.